bueno, fa 25 anys ja vam començar a tenir molta feina i estàvem nosaltres dos sols i... La part administrativa costava portar-ho a una manera. Ah, això mateix. I després... I va entrar a treballar a la Mari Carme, que d'entrada es cuidava sobretot de la part administrativa, però també feia atenció al públic. O sigui, atenció al públic, hi havia la Concepció, la Mari Carme, i jo em dedicava més a graduar... A la Mari Carme, com que ella venia a mitja jornada, ah, doncs ja podia fer això. Sí, sí, eh? Sí, sí. Però sobretot ella, la part administrativa, és la que ha portat sempre. Això mateix, i tot el que fèiem de taller, el taller doncs ella netejava, ho preparava tot ja per les clients i tot. Ah, això per dir que no? Sí.